Gracias, presidente. El pasado 5 de enero se produjo la retransmisión de la cabalgata de Reyes desde un país extranjero y extracomunitario, en este caso Andorra, cosa que nos sorprendió profundamente y nos gustaría saber qué motivos impulsaron a TV3 a realizar esta retransmisión desde Andorra, cuál fue el coste aproximado de dicha retransmisión y, sobre todo, cuáles fueron los motivos que impulsaron a TV3 a no retransmitir un acto tan propio de nuestra comunidad como es la cabalgata desde una localidad de nuestra comunidad, desde Cataluña. Em fa contenta que ens pregunti això, perquè ens dona l'oportunitat d'explicar una cosa que ens fa molta il·lusió, que és que cada any fem coincidir la cabalgada amb la capitalitat cultural catalana en els últims anys, des que jo estic a la direcció de la casa. Per això l'any passat ho vam fer des de Tarragona, per això aquest any ho hem fet des d'Escaldes-Engordany, per això intentem fer-ho coincidir. Per què? Home, perquè una de les missions de la nostra casa és la vertebració al voltant de la cultura i de la llengua. Com vostè sap, Andorra, malgrat com molt vostè diu, és un altre estat, no? I a més extracomunitari, com vostè puntualitza, és cert, però compartim llengua, compartim cultura i és una de les missions nostres fer aquest servei, no? Per tant, vam rebre la visita dels majors d'Escaldes-Engordany ja fa un any i vam decidir que, en tant que coincidia amb la capitalitat cultural, doncs valia la pena ser igual que ho vam fer amb Tarragona, i a més li he de dir que va sortir un pèl més barat que la que vam fer a Tarragona l'any anterior. També li he de dir això, perquè aquest any hem reduït despeses i tot això té molt a veure, i segur que ho entendrà, amb els circuits físics de les cabalcades. Hi ha cabalcades circulars, més fàcils d'il·luminar, més fàcils de fer o més complexes en funció del circuit. I malgrat que aquesta era una cabalcada no senzilla, perquè eren dos nuclis diferents, doncs vam aconseguir fins i tot reduir les despeses respecte a Tarragona. Un moment, el senyor Jordi Canyes. Sí, yo aprovechar para felicitar a la directora de televisión por el liderazgo del 2011 de su cadena. Sí, es cierto, lo que pasa es que la capitalidad cultural de Escaldes-Engordany fue en el año 2011, ¿verdad? Este año es la de Tarragona, 2012. Podríamos haber ido a Reus, lo digo para compensar que el año pasado lo hicimos en Tarragona, pues hubiera sido un detalle y un gesto, ¿no?, respecto a nuestra querida bicapitalidad de la provincia de Tarragona. De cualquier manera, entiendo sus explicaciones. Lo que pasa es que es sorprendente, porque realmente el primer regalo de Reyes que tiene cualquier municipio de nuestra comunidad es justamente la emisión desde su localidad de la cabalgata, porque eso supone una proyección en el conjunto de Cataluña, supone un input turístico y de conocimiento, y supone unos gastos derivados por la propia retransmisión en el municipio. Por lo tanto, una coyuntura económica como la que vivimos realmente, y entendiendo uno de los argumentos que usted esgrime, que es el seguir a través de la capitalidad cultural esta cabalgata de Reyes, hubiéramos entendido que quizás hubiera sido conveniente, dado que en este caso fue el año 2011 la capitalidad y no se produjo allí sino en 2012, pues hubiera sido, yo creo, conveniente, por el impulso turístico y de conocimiento que tiene esta retransmisión al resto de la comunidad, y dado que no era la capitalidad, pues hombre, es un argumento que yo entiendo, pero desde luego no comparto. No comparto, por el impacto económico que tiene la transmisión, por el impacto de conocimiento que tiene, y yo creo que los municipios de nuestra comunidad, que con tanto amor y esmero preparan esta cabalgata, pues seguramente hubieran acogido con los brazos abiertos esta retransmisión y probablemente hubiera tenido un mayor impacto positivo en nuestra comunidad. Sí, dir-li que suggerir que la fem des de Reus després d'haver-la fet de Tarragona. Suposo que vostè no em vol mal, però dir-li que estigui tranquil, que els costos van ser inferiors a Tarragona i bastant inferiors, però també li volia dir que a nosaltres ens faria molta il·lusió algun dia fer-la de Barcelona, la cabalcada. No l'hem aconseguit fer mai des de TV3. I aquest any, ahir ho comentava amb una responsable de Televisió Espanyola, la il·lusió seria justament per reduir costos aconseguir fer la de Barcelona amb Televisió Espanyola, BTV, és la televisió de Barcelona, i nosaltres, no? Perquè és una manera, alguna vegada, de fer la de la capital catalana, que no hem aconseguit fer-la mai, no? Però quan la fem des d'un punt del territori, també el que estem aconseguint és visualitzar l'esforç que fan les ciutats. Un any ho vam fer de Badalona, l'altre any des de Cornellà o des de l'Hospitalet, de visibilitzar realment l'esforç que fan els territoris per muntar una festa pels nens, no?
I des de Figueres, senyora Terribas, també ho va fer a propòsit de la capital de la cultura catalana. Si em permeten, eh?